Jaume Pagès Fita és mestre per l'Escola Normal de Girona i enginyer industrial per l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers Industrials de Barcelona. Es doctorà a la Universitat Politècnica de Catalunya el 1975 amb una tesi dirigida per al doctor Gabriel Ferreter, primer rector de la Universitat Oberta de Catalunya. Al llarg de la seva trajectòria professional ha estat professor de mecànica, de matemàtiques i d'automàtica a la Universitat Politècnica de Catalunya, on ha estat catedràtic de l'àrea de sistemes i automàtica. De la mateixa universitat en fou vicerrector de l'any 86 al 94 i rector de l'any 94 al 2002. És doctor honoris causa per la Universitat Tècnica de Nagaoka, al Japó. Fou conseller delegat del Fòrum Universal de les Cultures Barcelona 2004 i ho és del projecte Universia des de l'any 2005. La seva implicació amb les qüestions socials el va dur a fundar i presidir l'Associació contra l'Anorexia i la Bulímia, ACAP, i la Fundació Imatge i Autoestima. El professor Jaume Pagès té una visió privilegiada del món universitari per la seva feina quotidiana a Universia, des d'on pot observar i conèixer les universitats espanyoles i de Llatinoamèrica. En un article aparegut el 2004 arrel del Fòrum de les Cultures, es definia a Jaume Pagès com un enginyer apassionat per la poesia. Nosaltres també el volem definir com un empordanès de Socarrel, fill de Vilacolum i de la Tramuntana, i un apassionat de les matemàtiques que frueix enormement amb una feina vinculada al món de les universitats. El repte que hem d'afrontar és més aviat entre la universitat elitista, la universitat que vol formar èlits de la societat, i la universitat de masses, la universitat que pretén formar el conjunt de la població. Jo crec que aquest és el repte que tenim a davant i que tenen les universitats davant seu. Estem arribant a quotes de participació del sistema universitari que superen el 50%, o que s'hi acosten, i en alguns països ja la superen. No és el mateix, per tant, mantenir un sistema educatiu que formi aquest percentatge de població que mantenir un sistema educatiu que formi i en el que hi arribi només un 5% de la població. És molt diferent, des de tots els punts de vista, des del finançament, però també, des del meu punt de vista, és important el de la foc del sistema. Què s'ha de proposar al sistema? Formar èlits i, per tant, seleccionar els millors per arribar, els millors amb alguna mesurada d'alguna manera, que a vegades no s'explica com es mesuren això, els que siguin els millors i com se seleccionen, però seleccionar-los d'alguna manera i, per tant, ajudar aquests a progressar, o formar la població com més ample millor. Jo crec que el repte del futur immediat del sistema educatiu és precisament resoldre aquest problema. Ja Plató criticava la joventut dient que no estaven ben formats, que cada vegada anaven pitjor, etcètera, etcètera. Si això hagués estat veritat, avui dia hauríem tornat a l'edat de pedra o abans, no? Per tant, no és veritat, no és veritat, i jo crec que hem de ser capaços de veure el conjunt de les generacions que ens han de succeir en la seva globalitat, immersos en el món futur, no en el món que nosaltres hem viscut, sinó els que ells han de viure, i d'altra banda en el món que construiran ells, perquè finalment és així. El món el construeixen la gent i el construiran els joves, i el construiran de la seva manera. Jo el sistema universitari espanyol i català no el veig com un sistema extraordinàriament heterogeni, al revés, el veig molt homogeni encara. El veig molt homogeni encara. Potser és perquè estic acostumat a veure sistemes universitaris d'altres que són molt i molt i molt més heterogenis que el nostre. Per tant, a mi la diversitat, l'heterogeneïtat no m'espanta, al revés. Incentiva, i crec que és bona i que és positiva que així sigui. Si un ajunta per països, resulta que Espanya és el sisè país del món amb més universitats reconegudes a dintre d'aquest rànquing d'especialitats de Xangai. Jo, a més, crec que el rànquing per especialitats és més fiable que el rànquing general. És més fiable, perquè jo em veig més capaç de dir i d'avaluar la capacitat d'una universitat en fer estudis de medicina o de filosofia o de matemàtiques que no pas la capacitat global d'una universitat. El sistema d'educació superior està ben vist per la societat. No hi ha cap família que no vulgui que els seus fills hi vagin. Cap, jo no n'he conegut cap. Per tant, tenim un reconeixement, té un reconeixement social alt, afortunadament, i estaria bé que els actors d'aquest sistema se'n sentissin de reconeguts per la societat i per les famílies catalanes i espanyoles.
les persones són conscients que amb la formació inicial, per molt enllà que vagi, encara que hagi arribat als 20 i tants anys i a vegades quasi als 30, no és una formació que els permeti enfocar la resta de la seva vida, sinó que els canvis que en l'ambient es produeixen i els canvis interns que es produeixen en les pròpies persones fan que un tingui la inquietud, a vegades la necessitat imperiosa i a vegades la inquietud que sorgeix a dintre, de formar-se o de simplement canviar de línia d'actuació a dintre d'una professió o canviar inclús canviar de professió completament, no? Això es va generalitzant i és evident que per fer-hi front en aquests reptes, d'alguna manera, que es presenten a nivell individual i col·lectiu, doncs els sistemes d'educació a distància han estat pioners, han avançat respecte als sistemes educatius presencials, que també han jugat un paper important, però és evident que els sistemes educatius a distància, i en particular les universitats com la UOC, doncs han jugat un paper fonamental. L'ensenyament a distància té un paper rellevant, no només en la formació al llarg de la vida, sinó també en la formació inicial, diguem, i que la UOC és un experiment reeixit, que acumula un saber fer durant molts anys, que és el seu capital, essencialment, no? I que no n'hi ha tants de capitals similars, és a dir, quantes institucions tenen el saber acumulat que té la UOC en el món? Poquetes, no? I, per tant, pot arribar a ser un actor rellevant si s'ho proposa. A vegades les universitats ens preocupem, ens hem preocupat molt dels que entren, de si n'entren més, de si n'entren menys, i ens hem preocupat menys dels que surten. I jo crec que preocupar-nos dels que surten també és molt i molt important. I és a través d'ells que hauríem d'intentar aconseguir aquesta, si no fidelització, almenys mantenir la relació, que ells no tinguin la impressió que des de la institució ja consideren que s'ha acabat una vegada t'han donat un títol, i que no tenen res a aportar, sinó al revés, que pugui continuar sent un element de referència i de relació permanent, muntant les estructures a toc que calgui, que això és una mica més complicat i que probablement no ens dona peu entrar-hi ara, no? La Universitat Oberta de Catalunya té fortaleses i també té debilitats, no hi ha dubte, no? Però una de les fortaleses que té és l'experiència acumulada durant els anys que ha estat actuant fins ara, i una altra fortalesa que té és el vincle que ha creat i que es manté, i sense el qual no sobreviuria, jo crec, amb les altres universitats catalanes. I sovint els sistemes universitaris han establert nivells d'influència en funció justament d'això, de les barreres idiomàtiques naturals que els donen un espai de supervivència en el que es poden desenvolupar i créixer, no? Però el dia que caiguin aquestes barreres, doncs la competència serà més universal, no? Per una universitat com la UOC, vinculada a un idioma molt minoritari, parlant globalment, no?, com és el català, doncs bé, el trencar aquestes barreres pot ser un perill, com per tothom, o pot ser una oportunitat, perquè se li poden obrir fronteres que avui dia considera tancades, no? I si som així, acceptem que la llibertat és un bé que hem de protegir, no?, doncs jo crec que val la pena que tots plegats ens posem les piles, perquè la competència és indefugible, és aquell acudit dels dos excursionistes que van per la sabana i tot de cop senten el rugit d'un lleó i un d'ells s'atura i es canvia de sabates i es posa unes sabatilles de córrer, i l'altre diu: no sé per què te les poses, si el lleó correrà més que tu. Diu: si a mi no m'interessa no es corre més que el lleó, es corre més que tu i prou. Què vol dir que sobren graus?
Jo crec que el que sobra és legislació universitària i el que falta és autonomia de les universitats per poder-se decidir. Els graus actualment que tenim, és veritat que pot semblar quelcom que confon a l'estudiant perquè n'hi ha moltíssims. No? Hem passat d'un sistema en què els títols universitaris tenien un nom i hi havia una llista prefixada de titulacions a la qual les universitats s'havien d'adaptar, a un sistema amb una mica més de marges de llibertat on inclús el nom de les titulacions el poden fixar les universitats. Amb la irrupció de les comunicacions, la onada demogràfica de què estàvem parlant, el fet de que la població demani o exigeixi nivells de formació cada vegada més elevats, tensiona com mai havia estat tensionat, des del meu punt de vista, el conjunt dels sistemes d'ensenyament i d'ensenyament superior en concret. Què pot passar? Doncs només hi ha dues sortides, que sigui capaç de donar resposta o que no en sigui capaç. Si és capaç de donar resposta, té un futur, jo diria, extraordinari, perquè sempre l'ha tingut, però ara més, perquè el tema propi, el hardcore, el nucli dur del món universitari, passa a ser el primer nivell, amb nivell d'importància per al futur de la nostra societat, i tothom ho reconeix. Per tant, qui sigui capaç de fer-ho i de fer-ho bé, té un futur molt clar i extraordinari. Però, si no és capaç de fer-ho bé, també corre el risc de que, com que és important, si no ho fos no passaria gaire res, però com que és important, a un tema tan important no se li poden admetre que no ho faci bé i que no doni resposta. I, per tant, què pot passar? Simplement que sigui substituït.